El cicle Música i Paraula, que va néixer ara fa 29 anys, esta és la 29a edició, estava constituït i continua estant-ho, per actes culturals de diferents vessants, artístiques, musicals, poètiques, presentacions de llibres o conferències, i enguany tenim la novetat d'aquestes taules redones. Això és una oportunitat de veure que les coses no són així, que majoritàriament ens poden haver ficat a tots en aquesta càpsula de que per a formar part d'aquesta societat ara o fas així no pues que te quedes fora, però la literatura no només te demana que te calmes, te demana fer també un exercici quan el consumixes d'introspecció, perquè és tu en tu mateixa i això no estem obligats a fer-ho. Després tenim la taula redona d'avui, una taula redona el proper dijous, que en lloc de literatura ahir serà altres arts i compromís social, i per últim, el dijous 18, tindrem la projecció d'una pel·lícula que està produïda per un baller ja universal, que és Fernando Bobaira, i esperem que ell pugui estar. Aleshores m'agradaria que se n'anaren això pensant, ostres, que no està tot perdut, no? Que és qüestió de donar un pas, a més n'hi ha gent d'edats molt diverses, no? Més joves, més majors, doncs això, aquesta sensació de entre tots podem fer xicotetes coses, no? Per a millorar este context que no ens agrada, vamos, sobretot des del punt de vista cultural.